les urnes apareix aquesta sensació sincera i ens parla d'aquests... Avui presentem un llibre que, malauradament, això ho repeteixo massa sovint últimament, un d'aquests llibres que no m'agradaria que haguéssim de presentar, no? Però, malgrat tot, és un plaer poder presentar aquest llibre, que no deixa de ser un catàleg d'una exposició, una exposició que també ens agradaria a tots que no hagués hagut d'haver-se fet, no? Malgrat tot, això, tenim aquesta presentació, agrair a l'Assemblea el suport, doncs, de difusió i de muntar aquest acte. Això és una iniciativa que parteix poc després de l'octubre de l'any passat, a la Catalunya Nord, concretament un conservador del Museu d'Art Modern de Ceret, que es diu Esteve Sabeny, té la idea de dir, escolta, amb les urnes que han sobrat, que d'alguna manera no han arribat als col·legis electorals o que estaven de reserva, podríem fer un projecte artístic o creatiu que consistiria en donar una urna a cadascun dels artistes de la Catalunya Nord i de la Catalunya Sud, i algun que no és ni de la Catalunya Nord ni de la Catalunya Sud, sinó que és de fora de l'àmbit dels Països Catalans, perquè faci cadascun d'ells un procés de reflexió i de creació al voltant de la urna. El projecte neix de 55 urnes per la llibertat, neix a la Catalunya Nord de la mà del Comitè de Solidaritat Catalana. Quan ells van acabar l'1 d'octubre tenien urnes que els havien sobrat de les primeres i van pensar a fer una exposició amb l'objectiu de recaptar fons per la Caixa de Solidaritat. Aquest projecte té dues branques, l'exposició i el catàleg. L'exposició està seguint el seu rumb i, per altra banda, hi ha el catàleg, que el catàleg recull totes les 55 urnes amb un text de cada autor que explica el significat de cada artista, per què ha fet l'urna, però a més van voler també que hi hagués un ventall de visions sobre l'1 d'octubre. I tenim un text del Vicent Partal com a periodista, un del Xavier Antic com a filòsof, Minguet com a crític d'art i Joan Becat com a historiador. I Vicenç Altaions va fer un poema que es diu Bon cop de vot. Aleshores, a part d'aquests autors, a la pàgina 155 es trenca el ritme del catàleg, una mica en símbol del que va passar, i la pàgina és completament negra i hi ha un text del David Fernández que també reflexiona al voltant d'això de l'1 d'octubre, del problema de la manca de llibertat i tota la crisi que hem tingut. I a més, també fer denúncia de la violència, la mentida i la repressió que vam patir.